Hi havia una vegada un gos i una gossa que jugaven en un parc. El Buddy i la Kira, que és com es deien els gossos. No tenien amo, vivien al carrer. Un dia de tardor, una noia que es deia Laia tornava del forn de pa de comprar una barra de pa per esmorzar. De cop va veure dos gossos abandonats que la seguien. A la Laia li agradaven molt els animals i va decidir emportar-se'ls a casa seva. Els hi va comprar un collaret i els hi va gravar la seva adreça per si algun dia es perdien. El collaret de la Kira era de color groc i el del Buddy de color rosa. També va comprar tot el necessari per a casa. Una caseta, 2 llits i 2 bols per posar en menjar als gossos. A mitjanit va aparèixer un noi que tenia poders. Es deia Eric i era molt dolent. Es volia portar els gossos al seu castell. Ell tenia una altra mascota tancada a una gàbia. Era un lleó molt ferotge. Al matí, la Laia es va despertar i va anar a visitar els gossos i va veure que havien desaparegut. El pot de pinso estava cap per avall i la caseta estava trencada. Hi havia un camí de petjades de persona. La Laia el va anar seguint fins a un portal màgic en forma rodona, verda i brillant. La Laia va entrar. Era un lloc on hi havia un enorme castell. Era de nit i estava molt espantada. Va aixecar una palanca que va trobar i es va obrir un pont llevadís. La Laia es va dirigir cap allà on va veure una porta de fusta oberta. Quan va entrar, va veure l'Eric que estava molt enfeinat fent pocions. Llavors, la Laia va aprofitar el moment que estava distret per alliberar els gossos. Però de cop l'Eric es va girar i la va veure. La Laia no sabia què fer. Li va robar la vareta màgica i la va trencar. De cop, el castell, el lleó i l'Eric van desaparèixer i la Laia i els gossos es van trobar al mig del carrer. La màgia de l'Eric havia desaparegut fins junt amb el castell. La Laia va obrir la gàbia i van tornar tots cap a casa. De camí cap a casa es van trobar a l'Eric al carrer. Ja no tenia poders i no sabia què fer. La Laia el va voler ajudar. Li va proposar que anés a treballar amb ella. A la seva empresa hi havia un lloc lliure. Finalment, la Laia i l'Eric es van fer amics, fins i tot veïns. Sortien junts a passejar els gossos.